¿vale? Tenéis que hacer caso, por favor. Sé que es una comunidad, que la gente está nerviosa, estáis compitiendo. Pero hay que hacer caso, por favor, a la comisión organizadora y a los árbitros, ¿vale? El otro día, la prueba pasada, los palomos se nos tiraron a los pies, y eso que estábamos a una distancia, lo visteis, ¿vale? Pues la gran mayoría en la parada siguiente, si hubierais podido meteros dentro del ciprés, os hubierais metido. No tenemos por qué discutir en este aspecto ni hacerlo todo así. Vamos a tener respeto por los animales, vamos a competir todos igual y vamos a fiarnos un poquito de los árbitros y de la comisión organizadora, ¿vale? Y vamos a mantener las distancias. Creo que se hará. Creo que han cazado. Para matar. Vale, ¿te quedas tú? Sí. Dani, tú y yo. Sí, Dani, pon...
Sí, la prova està desenvolupant-se molt bé, una coloma que toca molt de ciprer i se maneja molt. Està trencant alguna cosa el concurs, estan quedant-se molt coloms encalats i crec que esta coloma farà molt de mal en l'Esprat i que se decidirà molt el concurs el dia d'avui. Al final el temps ens ha acompanyat, sí, que pareixia que no podríem fer la prova, però al final ha tingut sort i el temps ens ha acompanyat i hem pogut realitzar-la. Pues la vesprada està sent un poc moguda, una coloma que està parant els cipresos. S'ha deixat encalats una quinzena de coloms per la zona del cementeri i ara ha canviat a la carretera de Vilavella i els cipresos d'estil nul i ha provocat un tall de 6 coloms, dels quals 2 s'han pujat en la resta i després als minutets la coloma ha eixit i van uns 50 coloms en coloma. Sí, la veritat és que som molta gent així, intentem sempre que tot se complisca de la millor manera, però clar, al final no pots controlar-ho tot, però bé, molt bé, no tenim queixa. Pues estem ara més o menys meitat i meitat, no t'ho sé dir perquè n'hi ha 6 o 7 coloms que tampoc saben on estan exactament, però sí, uns 50 en coloma més o menys. Pues de moment la coloma bé, encara que se n'ha anat un poquet més a les afores del poble, així a una fàbrica, però la coloma fa el que ho està fent a molt bé. S'ha deixat molts coloms? Sí, s'ha deixat allí una vintena o per ahí allà al centre de salut. Pues sí, perquè és una afició que al final la governen homes, però que les xiques també poden fer-ho tot i pues jo más o menos duc des de molt xicoteta anant sempre als coloms, amb mon pare i ma mare que sempre m'han ensenyat l'afició i m'han dit sempre que és molt bonica i que no me la deixe mai. Con la roja Bayo, el Puñales, el Cachirulo, el Calimón, Ratón Rojo, el Siroco, el Premio, el Eriquín. Pertany, soc sòcia d'ací del Club de Nules, des de ben xicoteta, i no res, la solta d'avui, pues, la veritat que està sent una molt bona solta també, on la coloma d'eixida ha eixit molt bé, se n'ha anat cara al cementeri, deixant-se coloms dels que van primer també pel poble, i la veritat que ha fet unes quantes aparells pel cementeri, se n'ha vingut en després cara als metges, més o menys per on va estar treballant la coloma de l'altre dia, de la primera solta, i ahir també se n'ha deixat uns quants encalats i ja després s'ha canviat de sector i se n'ha vingut més cara a Vilavella, cara a la muntanya. També ha agarrat una tanca de cipresos, ha estat treballant molt bé per els cipresos, la veritat que també ha vingut un rebot on s'han quedat uns 5 coloms, després s'ha tornat a eixir i s'han tornat a fer tots els coloms i ara pues, la veritat que està treballant per ací per els cipresos i és molt ben eixida perquè és per baix elles soles, el que passa que els coloms són sàvios i la segueixen, però que està fent la pelea per ací per els cipresos i la veritat que estem veient una bona solta. També ha canviat un poc la puntuació, crec que haurà canviat i la veritat que estem veient una molt bona solta avui també. Nadal 21, Llamaradas, La Nube, El Escándalo, el 30 Moneda, El Espectáculo, El Neo, El Pecado y Placer, Cola Verde, El Visto, El Chis del Caribe, El Lupín, El Eterno, El Laberinto, El Lujino, Hermano Mayor, El Brujo, Esto no es fácil, Con la Naranja Valle, El Amanecer, El Llorén, El Castigador, El Premio, El Furia, El Salto Cerrado, Peixeré,
La prova d'avui ha sigut menys física que l'altre dia, ha sigut una prova que ha fet pensar més els coloms. La colom ha baixat un ciprer, ha provocat una carcassada de 6 coloms, des que se n'han anat 2 coloms, només que fent 4 coloms el tope de la prova d'avui. Després ha eixit la coloma, el rebot ha sigut un rebot de 10 minuts, ha eixit la coloma, ha agarrat la majoria dels coloms, menys un grup d'una trentena de coloms, que serà deixat enganyat en un altre ciprer al principi de la prova i després s'ha replegat en 60 coloms menys.